Aviam, l'any passat ja vau escalar Fitzroy, amb èxit, però ara esteu tornant a entrenar per tornar-hi, per què? Potser per demostrar que no va ser casualitat aquella pujada. Que teníem ganes de tornar-hi a fer una altra visita. Les coses que t'agraden s'han de repetir, no? Creieu que el Fitzroy estarà al mateix lloc que abans?